También sí que, como en el caso que contra Pepa, pues se fue una faena boníssima, una faena súper sacrificada, però desde luego que cal canviar d'arrel la mateixa estructura per a que siga, per a que estigui al servei de la gent, en definitiva. I, sí, no sé si ja que estava fet, si Pere ens vol contar d'estos pocs mesos al govern de... Sí, quines impressions i estem acostumats ara últimament a escoltar moltes coses en la premsa de que la justícia està ja treguent els... Sí, precisament en estos 5 mesos hem profunditzat en algo que ja veníem fent quan estàvem a l'oposició, no? Que era posar la mirada en la contractació pública, que jo penso que és una de les punts calents i on s'han trobat les majors irregularitats i trames corruptes no només així al País Valencià, sinó també a la resta de l'Estat. I nosaltres veníem posat el foco, no en aquest tema només, en molts altres temes. La meva plataforma ciutadana també ha contribuït molt a evidenciar també les carències que n'hi havia a l'hora de reconèixer, per exemple, la diversitat sexual, el col·lectiu LGTBI, a reconèixer també el feminisme, a posar-ho en el centre del debat i d'això estem ben orgullosos. Però en matèria de contractació també ens centràvem perquè eren conscients que el nostre Ajuntament a Benissa, després de 18 anys de gestió del Partit Popular, hi havia coses que eren verdaderament preocupants, no? Era una gestió que utilitzava mal la pròpia llei. La llei ja de per si cal dir que és malíssima, i la llei és àmpliament permissiva en els contractes a dit, i damunt, si aquesta mateixa llei la incomplixes, que és el que s'estava fent a Benissa, pues, desde luego calia ahí tallar de socarrel esa forma de procedir, ¿no? De donar contractes a dits a determinats amics, a gent que ha treballat en tu en l'empresa. En el cas de l'exalcalde de Benissa li donava un contracte d'advocat a un excompany d'una empresa durant 18 anys en una quantitat de més de 350.000 euros, i pense que això precisament és el que justifica que fem canvis. I jo penso que els canvis no només han de ser puntuals en el moment que estem nosaltres en les institucions, sinó que hem d'intentar, diguem-ne, deixar algo per a quan no estem, per a que siga un poquet més difícil. Per al que vinga després, que esperem que també tinga bona voluntat, pues d'alguna manera també tinga ja una base per a continuar treballant en la transparència, no? Nosaltres el que hem fet des de l'inici és tots els contractes que es donaven a dit de manera injustificada, de manera il·legal, continuar traient-los però de manera oberta, de manera transparent, no? En els processos de licitació que la llei arreplega i que només no es feien perquè no n'hi havia voluntat de fer-los, perquè convenia més fer-los de manera opaca, sense contracte i damunt més cars, perquè això és una altra. Perquè damunt de que fas una contractació oberta, transparent, que ja de per si és algo positiu, també estalvies diners, perquè les empreses concurreixen lliurement, tu marques uns requisits i també tens la possibilitat després, que és el que estem treballant en aquest moment, és d'incloure clàusules socials, d'incloure clàusules mediambientals, és a dir, a través de la mateixa contractació pública pots dur a terme polítiques, no? Pots veure com l'empresa que tu contractes no només està fent un servei determinat, no només està fent una carretera, l'emporada d'una carretera, sinó que també li exigeixes certs requisits en la contractació dels seus treballadors, de que no precaritze, de que tinga unes quotes correctes d'homes i dones, de que compte en persones amb diversitat funcional, i això també penso que és fonamental, no? Posar en el centre del debat la contractació pública, perquè ahí és on s'han basat la gran part de les corrupteles que ha portat el PP i altres partits. Sí, no només és exclusiu del PP. I no sé si Juan, que està encara en totes aquestes polítiques... Jo estic a la guerra, sí. Tu estàs en la guerra, cal, a banda de tindre l'alcalde del Partit Popular, és també president de la Diputació, i ara està molt, perquè s'està dient molt, per exemple, se m'ocorreix que la Diputació de València va proposar el plan, com es diu, l'Optimiza, com es deia, el pla de la Diputació de València que repartia, no sé si es diu Optimiza, ara no recordo el nom, que era que els diners que té la Diputació, en lloc de donar-se als ajuntaments dels meus amics, es feien uns criteris i cada població de la província de València rebia els diners en funció dels habitants, d'una sèrie de característiques.
la Diputación de Castelló es va a sumar, pero la Diputación de Alacant va a decir que no, que yo quiero continuar teniendo a mis amiguitos. De fet, en Calp no sé si van a fer més rotondes que cases de Calp, no? Ens pots contar? Bueno, la situació que tenim a Calp és eixa, és que no està. Vull dir, és molt complicat, si ja de per si és complicat estar a l'oposició en un partit com Si se puede, que és l'instrumental de Podem allí, en minoria absoluta, evidentment. Si damunt de tot això l'alcalde no es presenta pràcticament mai, veus que anteposa els interessos que té ell a la Diputació i sobretot jo penso que personals d'ambició política i està deixant poquet a poquet de banda tot el que passa a Calp. El tema d'aquesta proposta que ha vingut de la Diputació de València, que tampoc es recorda ara mateix el nom, va ser molt comentat allí per aquest motiu, no? Les Diputacions de València i de Castelló sí que van adoptar-la, no n'hi havia problema, però a la camp el senyor Sánchez va dir que d'això res. Claro, quan ja veus que és totalment antimunicipalista en aquest sentit, saps que n'hi ha un problema, perquè si no està mirant ni per tots els municipis entre els quals està el seu, en fi, ahí n'hi ha un problema de base. Nosaltres també, és que, clar, jo vos sé tots els problemes que teniu, que benditos problemes, perquè ojalà els tinguera jo això, no? La veritat, per poder decidir, per a poder fer més del que fem. Nosaltres som els que som i tenim el poder que tenim, que és poquet, però bueno, estem sempre intentant, sobretot, enfocar-nos més als temes socials, no? Esta setmana heu tingut un globo, exacte. I el plenari passat vam aconseguir, no sé si és sorpresa de dir, que s'aprovarà una iniciativa, una sèrie de mesures que vam proposar nosaltres per a vivenda jove i al mateix temps social a Calp, no? Que no existeix. Viure a Calp ara mateix és caríssim, els lloguers són altíssims, l'adquisició de vivenda és inviable pràcticament, t'obliga una vivenda allí mitja de 2 habitacions pots fer-te-la en 130-140.000 euros i clar, això implica tindre, ja sabem tots, uns 15.000 euros estalviats al banc o, bueno, entrar en part des de ben jove, no? I fa molts anys va haver una proposta de fer un edifici per a vivenda jove. No era massa cosa, però bueno, era un moment bo per fer-ho. Això es va quedar al temps, va començar l'obra, es va parar, evidentment, n'hi havia un departament de l'Ajuntament que era de vivenda jove, no va aconseguir cap vivenda, no va aconseguir res, va desaparèixer a la següent legislatura i ara aquest edifici és de la Unió Musical de Calp. El tracte era que el bajo, no? Va ser per a els sellos de la banda i demés, i la resta de vivendes joves. Ara es manté l'ús per a la banda i seran dependències municipals. No necessitem més dependències municipals, és que no fa falta, o potser si fa falta es pot fer de 1000 formes, no n'hi ha res. Llavors van presentar això, van dir que ens agradaria que tornaren a reconduir aquesta situació de vivenda i bé, a banda també van presentar en aquesta proposta que feren bonos per ajuda d'alquiler, ja dic, tot enfocat sempre al tema dels joves, no? Al final es va ampliar i persones que tingueren problemes com estàveu comentant abans, que no poden arribar, encara que siga per lloguer o per a lo que siga, pues, que l'Ajuntament poguera ajudar, no? Com sabeu, fa 5-6 anys Calp tenia 30.000 habitants, ara acabem de tornar a superar els 20.000. N'hi ha, segons l'última volta que va parlar la regidora que ho porta, 20.020 persones. Vull dir, n'hi ha hagut un èxodo brutal. I jo penso que a banda de molts ciutadans estrangers que no es censen, que no participen massa de la vida allí, que també és un altre problema que tenim allí, que no n'hi ha massa arrel, els joves, amics meus, amics de tots els de la meva quinta, més o menys, viuen tots a Benissa, a Teulada, és molt més accessible i treballen a Calp, però viuen allí. Llavors pense que també està molt bé reclamar la part de l'estranger, però si no cuidem el nostre patrimoni, que és la nostra gent, no sé.
I pues això, vam parlar, ara s'ha quedat només en una declaració d'intencions, volem anar a parlar en les regidories pertinents i aprofundir en aquest tema, no? Perquè no volem que es quede estancat, volem que ja que han agarrat bé la proposta, donar nosaltres també la cara. No? I bé, nosaltres ja, com dia al principi, estem més centrats en temes socials que veiem que no s'han tractat massa bé els últims anys a Calp. Estem per aquesta línia de moment. No sé si algú vol... Tu no vas dir res de la teva regidoria? Jo sí, tinc coses que dir, però dic, si algú volia... A mi m'agradaria, no sé, una dels projectes que estem en aquests moments fent, que és un poc entre les dos grans blocs de regidories que porta, que és la de participació per un costat i per altre costat la d'urbanisme, que estem fent un pla de mobilitat perquè al final, no sé, jo crec que també tenim que, des d'aquesta visió més social que volem fer de tot, no sé, en les contractacions, en els serveis socials, en ajudar els joves a que puguen tindre les seues cases, hi ha una altra visió social que és molt important i potser jo per la meva professió dins del món de l'arquitectura, que és el de la mobilitat per els nostres pobles i les nostres ciutats. Normalment s'ha tingut una visió de les ciutats molt poc feminista. Les ciutats estaven fetes per a l'home que s'alçava, agarrava el cotxe, se n'anava a treballar i tornava a la nit, volia aparcar prové de sa casa per anar a sopar i gitar-se a dormir i l'endemà tornar a fer el mateix. I al final aquesta població representa una mínima part i a imposar la seva forma de viure a les ciutats les ha imposat a la resta de la població. Els xiquets menuts, els joves, jo recorde, pràcticament tots els que estem així, recordarem quan érem menuts i eixíem a jugar al carrer. Ara no podem eixir a jugar al carrer, perquè les ciutats s'han fet els carrers dels pobles s'han fet per als cotxes. Nosaltres l'altre dia estàvem a l'Ajuntament i va vindre una xica a parlar de que